Benvinguts fans del futbol modern, del futbol antic, del futbol vintage, del futbol internacional, del futbol local i, sobretot, del futbol de tribuna. Això és l'Orsay i durant la propera hora ens acompanyareu en aquesta revisió de l'actualitat futbolística feta per 4 catalanoparlants i un lleidatà, que intentarem que sigui rigorosa però no massa, perquè al final això és futbol i no matemàtiques. Bueno, segon programa de la temporada, que és el que... Així que Montse i Meritxell. Però bé, per començar una mica, hola Viri. Hola Max. Bones Pau. Hola Max. Bones Xavi. Hola Max. Bones Uri. Hola. Tenim... Bueno, Uri l'hem canviat. Vam anar a un mercadillo. Perquè hi ha un xaval raro. No ho sé, ha entrat. Soc un nen serbi. Ha entrat i ens ha demanat a veure si podia gravar amb l'Orsay. Però algú pot fer fora. En algun moment. Primer dir, programa després d'una setmana ja assentados una mica més a la uni, 4. M'estan incomodant. És que podem començar el programa. Jo només miro. Podem una mà seguir està a la taula, endavant. Podem seguir endavant i intentar fer... Hòstia, vale, sí, fora. No tornis. No tornis. Que hem de tancar la porta abans d'entrar a la ràdio perquè se'ns cola gent així. Sí, no tornis. No, a mi m'ha fet por. A mi m'ha fet por, A mi m'ha fet por. Hola, bon dia. Ja estem més o menys, esteu assentats a la uni, ja una mica, per començar aquest programa. Jo no. Jo per estar assentat no estic assentat ni aquí, perquè he arribat... Estàs fent una sentadilla? Sí. No té cadira! No, cabrons. Tot fort. No, cabrons, però aviso una mica que em costarà una mica més seguir el ritme, perquè, vinc. Tot just avui he arribat... borratxo. Porta 3 mesos a l'estranger. No, però... He oblidat parlar en català. No, però he dormit 3 hores, he agafat un vol i he arribat... Com a l'Oriol Soler. Pobre. Exacte. Com el Pau Osorio cada cop que ve de Lleida. Pobre. Bueno. I no em queixo cada setmana. Exacte, molt bé. Ara sí, sense fer-nos esperar més, no ens quedem en Orsay i entrem a l'àrea del futbol actual. Comencem! Puta mali. Merengue machista! Home, tot lligat. Un vàper de coco. I és la terrassa. Fora, vés-te'n! I ens quedem a Orsay! Molt bé, doncs comencem la tertúlia. Temes així a parlar. Barça, bàsicament. Que raro. Acabes de resumir el programa, qualsevol programa d'aquest programa. Sí, Barça. Bueno. Valga la redundància. O qualsevol podcast de Catalunya. Tirant merda a Orsay Podcast. Com si portéssim aquí 5 anys. Els que comencen ara. Heu vist que s'han queixat l'associació de penyes de Girona? Per què? Perquè a Catalunya diuen no se li dona el prou mèrit al Girona. Doncs comencem per Girona. Pues del que es queixa l'Espanyol des de fa 25 anys. Bueno. Benvinguts al club. El pobre Sabadell, que porta anys que ningú... Va, pel Sabadell no té argument. Va, Pau, parla de Lleida. És que... Perdona. Bueno, ara sí, parlem. Comencem per Barça, llavors. Ens suda l'associació d'aficionats. No, de no Girona, suda, però el Barça és el Barça. No, topem a Girona, però... Per cul. Ja es va dir el programa passat, a topem el Girona, menys si és contra el Barça. Claro. Com va? Va. Doncs el Barça, que avui juga contra Mallorca, avui, dia que estem gravant aquest... Dimarts. Dimarts, El martes. que estem gravant això, i que va jugar un partit bastant... Raro. Espès. Terrible. Sí. Va ser molt entretingut 10 minuts. Va ser un molt mal partit. Va ser un partit on si el Uf, però Celta vaig te'n cridar. fot 5... Sí, completament terrible. Vull dir, sense Ter Stegen no... MVP. Que el tenia el Fantasy. I Gavi. El partit de Gavi Gavi va és jugar un molt bé. partidazo. Sí. I Lewandowski cada cop millor, Cancelo, Sí. a part del gol i l'assistència, Fatal, els partit de 80 merda. minuts primers són horribles de veure. Sí, però bueno, està bé tenir algun jugador que et pot fer un mal partit i tot i això al final ser decisiu. Això està bé. Assistència i gol, bon partit. Sí, no. Faci el que faci. Òbviament. Joao Bé. Félix, sí. Assistència Sí. bona, tal. Sí. Rafinha quan va sortir de la banqueta bé. Sí, Bé, bon passe va mitja fer. punta, sí. És que clar, en el mateix camp hi havia Lamine Yamal, Rafinha, Lewandowski, Joao Félix. O sigui, És hi havia que- dos extrems drets i jo vaig pensar, on collons fotrà Rafinha amb Lamine Yamal? I el va posar pel mig perquè, mira, per atacar. Li va sortir molt bé, li va sortir molt bé. No, Xavi va rectificar bé a Té temps. moltes opcions, ara, el Barça. No. Sí. És que coses, jo el que trec de conclusió de partit, a part de que van jugar com el cul durant 80 minuts,
és que tenim un plantillot. Sí, tenim capacitat de rectificar partits És d'aquests. sense Pedri, amb Araujo acaben de tornar, no sé, a mi L'any m'agrada. passat molt. se lesiona Pedri i no tenies a ningú a dalt. Exacte. Només crear alguna cosa. És que és el primer any que es lesiona Pedri i no l'estic trobant especialment a faltar. I havies de fitxar Òscar Trejo, saps? Òscar Trejo, a què ve? Com quan van fitxar Braithwaite. Ah, bueno, ja. Ah, Oscar Trejo, tio. No enteneu el meu humor avançat. Exacte. Molt avançat. Exacte. I amb aquesta victòria i la victòria del Girona I la derrota del Madrid. i la derrota del Madrid, S'haurà de No, la victòria de l'Atlético. La derrota del Madrid. allà està, l'escut de l'Atlético. bueno, el bo. ens cauen bé 2 dies a l'any, Sí. l'Atlético, Sí. i algun any han sigut 3. Bueno, I això? I quan jugàvem contra l'Espanyol. També, també. Ja no Que perdin cauen els bé. dos, que perdin els dos. Exacte, no, volia, no. No, prefereixo que perdi l'Espanyol. Jo també. Sempre. Vale. Sí, que sí, la- Però com que perden de per si, en plan, no ho has ni d'esperar, saps? Ja. En el Madrid has d'esforçar-te perquè Sí, perdin. però és una... L'Atlético què? Volies enllaçar-ho amb alguna No, ideologia? pancartes i, No, i ninots. no, no. Pancartes i No, ninots. no. I el riu Manzanares. Sí, Deixa'm-lo sí. allà, deixa'm-lo I el allà. Depor. Hi ha hagut I el Depor. crec que aquest partit també hi ha hagut Sí, coses que sí, d'agressions no, racistes. De... No, i que enfocaven a la grada. Van enfocar a la grada, que jo crec que devia ser un moment, només un... Coincidència? un moment Deurien que estar saludant. Sí, que tothom està saludant a la grada de davant. Sí, exacte. Estaven demanant taxis, no? Estaven tan... Apropem-nos més tots al micro. Doncs igual van veure tots una estrella molt bonica i van assenyalar-la. Clar, potser sí, Exacte. eh? Era una Estem mica parlant això. sense saber. Sí, exacte. No ens coneixem. Suposicions. Exacte. Però l'important és que el Girona va guanyar. Típic partit de Girona, Sí. 5-3. Molts gols Molts gols. de les dues bandes. És exactament això. I ara mateix el futbol català es troba en un apogeo en el qual tenim 2 equips que estan líders, estan el Barça i el Girona, i a un equip que està a segona. I què és el que m'estàs dient amb aquests 3? El Lleida també va líder. De segona federació. I el Club Futbol Vilamajor també. No, però el Lleida va líder amb 6 de 6. Igual que Vilamajor! No, 6 partits. 6 partits. 6 partits de 6. Quants? Deixa'ns 4 caps de setmana, No estarà a punt de venir-se. La sisena. I la calva del Max No Bosch. pot ser. No, això ho he explicat abans. Jo que va ser gravar el programa un dia i vaig pirar a Noruega i tal, i mentre estava allà, en un moment, vaig estar molt desconnectat del mòbil. I en un Que has estat a Noruega, Max? He estat a Noruega, I què tal per Noruega? molt bé, molt bé. No, però un cop allà vaig estar molt desconnectat del mòbil en general. I que vaig entrar a TikTok a veure si s'havien fet, perquè vaig veure algú que es deia de penjar TikToks i tal, i el que vaig veure a TikTok me'n vaig en recordar. No es pot tirar enrere, no? No, evidentment no. No, va quedar Però ha de gravat. ser amb algun més heavy. en plan, Sí, jo clar, què si sé. vols intercanviar-ho per En alguna plan, cosa. tallo de polla. No, bueno, no. Home, si vols intercanviar-ho... No, però no Mira, té si vols gràcia. en plan. t'intercanviem per deixar-te un bigoti d'ideologia De moda Alemanya entre que el portava, 39 i el que 45. portava algú que es deia Adolfo durant una setmana. I que aquest Adolfo va ser rebutjat a Belles Arts. Però un bigoti divertit durant... Noruega és un No, país o que no es ex-nazi. pugui afaitar durant un mes. Buah, aquesta és boníssima. Pau Osorio se'ns està dient de realització que està bé que em miris i tal, però que Sí, t'has d'apropar més al micro. millor el micro i tal. Que et deixis bigoti. I ho ha estat dient el raret que ha vingut abans. Exacte, Rodet s'ha El nen posat a la serbi. cabina i ha dit... Bueno. Però això, el futbol català, molt bé, Barça-Girona, molt malament espanyol, molt bones notícies. Sí. El partit de Madrid-Atlético, tinc un conegut de la meva família que és el va jugar? que és madridista i que va anar Carvajal. amb el seu pare a veure el partit Putada. i es va gastar 750 euros amb aquestes entrades i no em fan gens de pena. És una persona que em cau bé, però s'ho va buscar. És merengue, al final. Exacte. 150 pavos per veure No, l'Atlético de Madrid. Sí. El partit que juga el Madrid és nefast. Perquè has de Miris- pagar Però- miris, assegurances... Este partido te lo Dentadura. remonta Gavi, Sí. pero tienes... No, Però és que aquest Madrid és No té res, no té molt res. dolent. Bellingham? I ja està. Em puja més pilotes, Bellingham. No. Que sí, que no és el van així. inflar pals, No, a però- Bellingham. Bueno, i també va donar un pal gordo, És la sí, pitjor sí, sí. plantilla De del fet, Madrid ha des de lesionat a fa Correa, anys.
Sí, la sí, pitjor és. plantilla del Madrid en Anem, diferències de anem a fanys. parlar, com a mínim, els Home, temes que siguin La els plantilla de mateixos. després que se'n vagi Ronaldo tampoc era boníssima, Però tenies un Benzema. I Ramos. Però és que ara tens a Vinícius també, perquè I Modric. Però Més aquell sanet. any el primer de Hazard, que tenen Hazard, Vinícius, Rodrigo i aquesta gent, però jove, Sí. allò era castanya Per de això t'ho veure dic, i sí. guanyen una lliga. Bueno, sempre roben una lliga. Perquè aquells últims... Després La de del la Covid, la del pandèmia... Covid, que els La del quiten Covid, 10 sí, sí. penals en És una animalada, 12 allò, partits. I el Barça també van perjudicar heavy, no sé què, l'Atlético també. El gol de Kroos Contra és aquests. una barbaritat. És també molt t'he bon de dir. gol, és molt bon És gol. que Kroos és Però és molt l'únic que poden fer el Madrid ara mateix. Xuts Sí. de Kroos i de Bellingham, I Kroos I ja és dels està. que em cauen millor del Madrid. a mi que m'avinga. Tampoc mai he dit res. Noto com que li fan bullying, no sé. Sí, No, home, no. I Bellingham, haig de dir, quan va arribar al Madrid no em queia malament, ara sí. però s'ha convertit, o Ah, sigui... i a part és amic de Mason Greenwood, que va ser per ell que va anar al Getafe. Jo amb Hòstia, això a mi em cau ja em fatal. va acabar. Aquesta informació no la sabia. S'han d'obrir melons dels delanters del Manchester United. Sí, sí. És molt Anthony, bèstia, eh? Greenwood, Giggs, Bueno, Fareu-vos a Garnacho. Rooney, calma amb Garnacho. Sí. Cuidado. Sancho, pobret, és un tros de pa i que aparten de l'equip. En canvi, Ja, ja. Mason Greenwood, estem Que amb torni. ell a tope, que tal. Amb els braços oberts. L'ajudem a aconseguir un traspàs perquè pugui marxar, però Sancho diu, Però hòstia, l'han doncs venut me o sento està malament. S'ha dit, em sembla. I també, Qui? parlant de l'Atlético... Perdó, digues. No, que diré que s'ha dit. No, que preguntava aquí. El Greenwood. Greenwood. Ja? Sí, sí. Vale. Vinga, continuem. El partit de David Álava és una traca. O sigui, és un exemple El del tenia que el no s'ha de Bideguer. fer. El gol... No! A on? A Fantasy de l'Orsai? El Fantasy... Link a l'avió. Vaig penúltim! Aquí l'únic que està al top 3 sóc jo. Jo quart perquè m'agrada molt el número Tenia 4. a Àlava i a Mika Marmol, que el van expulsar. Jo també tenia Mica Marmol, sí. Sí, tenia Dimitrovic. Hòstia, de era una I aposta. a la Mari era- Traoré, que tenia Jo vaig menys posar de capità a Jose Pérez i va fer un menys 1. Oh. També Que t'he de tonto. dir, la parella de centrals teva semblava molt segura, eh? Semblava També molt dic, segura. el que va primer i el segon van primers perquè s'han posat capità, golejador, que els hem multiplicat. No s'hi val, No, el segon no s'ha posat capità. Jo vaig dir a No, Twitter, però tenia lliga golejador o algo. preparada per Xavier No? Rojas. El Coca El que Juniors. va És primer. el meu cosí i em va dir i a sobre m'he posat segon sense res. Imagineu-vos si m'ho poso jo. Tranquil. Home, jo estic a 2 punts. Calma, sobre, calma, bons aliments i a dormir 8 hores al dia, eh? Vigilem. És que el primer es va posar com a capità, que multiplica per 2 a Lewandowski. Senyor, Ah. Tryhard. Uf. Bueno, Has dit ben fet. perquè Rijkaard? Tryhard. Rijkaard. Frank Rijkaard. Rijkaard. El pròxim que es fiqui un capità... El és passat de la palem. Lliga. Prohibim capitans. Bueno, no, A veure, és que ja l'han gastat, saps què et dic? no podem fer res, ja. Tenim Es pot una bala. Es pot fer cada setmana, capità. No, però has de pagar... Mires 2 vídeos i ho tens. Ah, doncs llavors prohibim capitans. Ja ho penjarem a Twitter, que prohibit capitans. Sí, et faran un cas. Vale. Sí, de tu. El partit del Girona algú el va veure? No. Sí. No, Uh, no, xap. com Estàvem jugant estàvem nosaltres, jugant, és putofals de veritat. merda. Llavors, Jo també. El vaig veure jo, el Jo Girona. sí, jo el vaig Jo què veure. sé, Com el de Granada. Com va estar Eric Garcia? Veus, justament amb Eric Garcia no m'hi vaig fixar. Ha rebut crítiques, Eric Garcia, últimament. És que és impressionant. Tipo, la queixa de l'associació aquesta és totalment real. Estem parlant del Girona i parlem d'Eric Garcia. I Pablo Torre com va seure a la banqueta? Amb les cames creuades o amb les cames juntes? No ho sé. Va jugar? No, no sé. No sé. Sí, va jugar. Sí, va jugar? Em sembla Ni que idea, sí, ni va idea. Vaig veure una captura d'un de Twitter que es va posar de capità Savinho i després tota una Jo conversa... tenia Savinho. Tota una conversa del Pavo explicant-li un... Bueno, és igual, era un... És molt bo, Twitter. Savinho, molt bo. És molt bo. Perquè l'han Aquest fitxat no. aquest any. Sí. S'ha dit, sí, s'ha sí. dit, s'ha dit. S'ha dit. Del No Lens. tenen. 19 És que a mi, anys. jo el problema que tinc amb el Girona, que el tindran en un futur, és que si segueixen així de bé, el Girona té un techo, saps? Tipo, no poden, Sostre. té un sostre. No poden avançar més del que és ser com si fos el filial del City, saps què et dic? Sí, el Però- fet... El... però- Però de moment s'estan beneficiant molt més del que es perjudica. És que el ser del City Group et puja molt al terra Hòstia, però és que al i final et limita el sostre. un objectiu d'un Girona no és arribar on està el City. Evidentment, Clar, evidentment. vull dir, sempre hi ha una escala... Sí, però moltes vegades... Si arriben a Champions... No, però és que Poden arribar. avui És que- he sentit que el Mitchell deia que després Objectiu de... permanència, no? No, que després de Barça, Madrid i Atlético, l'equip que més punts ha fet des de no sé quina temporada, Sí. no sé quin moment de la temporada passada és el Girona. I que dels últims anys, els equips que han arrencat així, amb aquesta... Amb 16 el punts, 95% s'han El classificat 95% a Champions. Champions. Sí, els primers els que començaven amb 16 punts de 18. Sí. Era... Però és que, a més, mires el Girona i porten 10 tios que han marcat.
És Sí, l'equip sí, de sí, tota sí, Europa, sí, que és és de les això. 5 grans lligues Més que divers. més Home, jugadors el diferents 5 ha a 3, marcat. el 5 a 3, els 5 gols són de persones Diferents, diferents. diferents. A 4-3-3, si això ho fes el Brighton, Ja. estaria... Uah. Sí, De sí. fet, el Brighton també. Sí, que el Brighton és molt Però bo. del Brighton Vull dir, a tens tope 3 amb ell. publicacions setmanals. totalment. Exacte. Doncs amb això, és que no hi ha hagut molta més cosa, no, aquesta setmana? No. De No. fet. Bo, Podem potser parlar havia del Barça-Mallorca, podem parlar que... Bueno, Que ja haurà jugat el partit i per tant és fem una porra per veure si... Clar, Va, sí. Se li atragantarà el Barça, perquè són un altre cop defensa de 5 defenses. 4-0. 0-4, 0-4. 0-4. 0-4. Mira, jo dic 1-3. 1-2. 0-2. Ah, jo també anava a dir 0-2. M'he avançat, puto. Marcarà Pots dir-ho Muriqui. perfectament igual. Però queda lleig repetir resultat. 0-3 s'ha dit. Ah, una cosa que no Doncs hem 0-3. comentat del Barça-Celta és que ens va estar a punt de marcar 2 cops Mingueza. Òscar Mingueza. No, i el 4-4, o no, el 3-3, El 3-3. a l'últim minut, que vaig dir, mira, si Sí. marca Mingueza, després de la traca que valia aquí, Ah, m'agafo un R2 a aeroport, em planto el Camp Nou i el... És que el rapo, tio, t'ho juro. O sigui, vas fins a l'aeroport per anar al Camp Nou. No, R2 aeroport. I al Camp Nou no el trobaràs, que el Camp Nou no ajuda. Exacte. Te'n vas a l'aeroport perquè se'n van a l'aeroport una altra vegada cap a Galícia. És que ho he dit per això, cosa que no em deixeu parlar. Però has dit, ai, pilla un R2 Que m'he equivocat. al Camp Nou. Vale, doncs més o menys amb això ja hem esgotat una mica. L'actualitat no podem allargar-ho més o menys. Podríem, però perquè som molt bons a allargar. Lo del hot take de Griezmann Sí, jo això o volia entra. Ah, és Hot take, veritat, és això? és Sí, veritat. ràpid, perdoneu-me. Culla Griezmann o què? No, Perdoneu-me, lo, de, sí, sí. lo que han dit de que Griezmann té A millor veure, legado. que ho digui Xavi. Lo de Griezmann millor legado. Legado. Que Neymar. Sí, legado. Estic d'acord. Sí, Jo no. sí. No, jo crec que tots estem d'acord en que Neymar en el seu millor moment és molt millor que Griezmann. 10 vegades millor. Però com a legado sí que és veritat que al final Neymar se'n va amb... Sí, però Griezmann no té Champions, al final. Això Però té el que Mundial. Té Mundial, sí. Sí, però... I Griezmann falla un penal. Quantes lligues té Griezmann? 0. I Per Neymar? això, que té 0. És que, Dos és o que tres. l'única cosa que té és Griezmann. És que ho he- he No, Sí, i sí, Europa ràpid. Leagues i... Molt bé, vale, Però també guai. has d'entendre... Però és que Neymar jo crec que té s'ha una d'entendre el Champions. context, perquè Griezmann... És que em sap molt greu perquè és un pobre desgraciat. Sí, és un pringat. Griezmann, t'ho juro que... Ve al Barça. Guanya l'Atlético Sí, la sí, sí, Lliga, sí. el fitxen l'any següent i dius, hòstia, pots guanyar coses, en plan, i guanyes Supercopes, guanyes Sí, Europa sí, sí. Leagues i tal. Però se pira al Barça i justament l'any següent guanya l'Atlético la Lliga. Sí, no, i Torre, falles un marxa, penalti a la final de la Champions. Marxa i guanya el Barça a la Sí, sí, Lliga, sí. vull dir, és molt És un desgraciat. pringat. També s'ha de dir, va fallar un penal molt important a final de Champions. El vaig insultar molt. Jo és que crec que estan bastant... O sigui, és un debat molt Molt just. igualats, molt igualats. I que el digui però- el Billy, que és el major fan de Neymar, Sí, sí, sí. diu molt, eh? No, però és això, jo Que crec també que... t'he de dir. 2016, 2016. Balón d'Oro Griezmann. Sí, se'n pot... No, però per què? No, el del 18, dic. El de Modric. El del Mundial. El del Sí. Mundial de Modric. Aquell és de Griezmann. Però el Guanyes Mundial. 2016, Europa League. avui he vist, Europa League. 2016 Griezmann està a 2 gols de ser, si no és pilota d'or, vull dir, ahir. Sí, sí, Perquè no. si s'emporta la Champions, si s'emporta la final de l'Eurocopa, Sí. que al final les perd una a penals i l'altre pel gol d'Eder aquell, Ja. és que te quedes Sí. com un Està dels just. millors de la història Neymar de França. mai ha estat tan a prop de guanyar a la pilota d'or com... Això és Com veritat. Griezmann. Sí, Però perquè Neymar al seu prime l'ha passat al costat de Messi. El que està clar és que com a Va haver jugador... un any de Neymar. Molt millor Neymar que Griezmann. Clar, o sigui, en el seu millor moment, Sí. Neymar és que potser és el tercer millor jugador de la, generació, sense sí, dubte. sí, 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 sí. L'únic Segur, que segur. ha sigut tan curt, Neymar. Clar. I que Griezmann també l'estem tractant com si no... Vull dir, a la seva posició, Griezmann és una barbaritat. Amb un equip que jugui no sí. tampoc al voltant seu de que En el Barça jugui per d'ara. ell, El però- Barça, és que ho Sí, pensava. sí. Jugaria molt El bé. que està fent ara Joao Fèlix, Gundogan. que tots ens està meravellant, Griezmann de segona punta hauria sigut un pepino. Lo que O el feien poses on està bullying. Gundogan. On està Gundogan? al Mundial... El que li feien bullying. Lo del club de l'asado sempre s'ha dit, no? sí, Sí, Que no que formava no- part que no del el club de convidaven. l'asado de Messi. Alba, Suárez, Messi i tal. Que sí, sí, sí. Arturo sí. Vidal, Paulinho. Paulinho. Insultant-lo al vestuari, saps? Club de la sala. Francès, francès! No, però Griezmann, per exemple, l'últim Mundial, juga una barbaritat. Juga Des del molt bé. Mundial fins a finals de, Sí, sí, de la sí. Lliga és... Bo, és que què va probablement fer l'any millor passat? 15-15 o alguna així? No, però l'any passat, si Era- no és per... Ter Stegen o ella. Sí, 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 sí. Això ja ho vam parlar, sí. Sí, ho vam parlar, ho vam parlar. Vale, doncs ara sí, gràcies per, Xavi, Gràcies per per parar-me venir, abans de que passés de la tertúlia i tot. Ah, no, de res. Ara sí, ara ho hem esgotat, així que passem a les seccions. A la secció primer de Xavier Morgans.
Molt bé. Xavier, què ens has portat? Vale, jo avui us porto una secció que els Porta molt rato fent això. sí. Massa. Que els Reals d'Orsay ja hauran escoltat sobre una altra temàtica, i és que ja la vaig fer la temporada passada, i és lo d'explicar-vos esports en 5 minuts. M'agrada. Vale? M'agrada. Repeteixo, no sé si són 5, 3, 4, 6, perquè no em Acabo de cronometro, tirar però un cronòmetre. I bàsicament ho faig per què? Per ajudar-vos a vosaltres i als oients. Així que, a tope, i és igual quan duri. Mentida. Quan vulguis. Tema d'avui, bàsquet. Hòstia. Tema complicat, ho sé. El primer que cal recalcar és que els hi agrada mirar i jugar a bàsquet són molt quisquillosos. Sí, És a dir, algú que li agrada el futbol, t'explicarà 8 cops que és el fora de joc. Sí. Això sí, tu si li preguntes 2 cops què són els dobles, què són els passos, per què l'àrbitre sembla que faci Però si t'ho he TikToks quan explicat. xiula, o per què a vegades en una falta tiren tirs lliures i en una altra no, el de bàsquet et dirà, és que el bàsquet no és per tothom. Vale? O sigui, el primer que heu de saber si hi ha una conversa de bàsquet és que són molt quisquillosos. Tu, Max, aquí com a jugador de bàsquet has de tenir més veu, Has de saber No, té parar-lo. raó. No té raó. Té raó. Ah, té raó. Té raó. Òbviament És una Vale. cosa que es diu, que jo dic. Explicat això, passem a dividir els fans del bàsquet. Jo els he dividit en 3. Primers, els que els agrada la NBA. Diuen que és la millor lliga del món i es passen el dia parlant com si haguessin nascut al Bronx. Una cosa. Heu dit jo, però aquí n'hi ha 2 més, Ja, però jo no jugo a No basquetbol. juguem a bàsquet. Vale. I el Max sembla que sigui de Sacramento. Després, els segons són al contrari. Són els que només miren el bàsquet europeu. I aquests personalment crec que són els pitjors. Per què? No, Perquè no sí, només sí, són sí. turres amb les normes, sinó que et mengen l'olla dient de és que el bàsquet, l'europeu és l'únic que val, perquè a l'NBA L'afició. no defensen, no hi ha afició, piten totes les faltes. I diuen que no els agrada l'NBA perquè no es defensa, no perquè només siguin negres. No, perquè no defensen, perquè no defensen. No m'agrada l'NBA perquè no hi ha defensa. Ja, sí. Fills de puta. I després hi ha el tercer grup, i és els que els és igual NBA, que Europa, que seleccions, i simplement el que volen és dormir durant 3 quarts i llevar-se a l'últim quart i mirar-lo, perquè l'últim quart és l'únic quart important. Jo. No m'agrada el bàsquet. Vale. Després, dit això, heu de saber que els que els agrada el bàsquet són molt i molt orgullosos i els hi costarà molt acceptar que probablement després dels futbolistes, els que juguen a bàsquet són els següents esportistes amb menys neurones dins del cap. Sí. Vale? A part, no els hi diguis mai Ho que nega. està demostrat amb moltes estadístiques que el críquet té més seguidors del bàsquet. Perquè llavors començaran a treure espuma per la boca i serà una escena molt desagradable. Fa mal. El moment d'un jugador de bàsquet de descobrir això, com a experiència personal, realment et surt Què és espuma per la pitjor? boca. Què és pitjor quan descobreixes que... Bueno, és igual. No, digue-ho. Anava a dir algú que els nens no poden. És igual. seguim. Sí. Els reis venen d'Orient. Però també hi ha coses bones del bàsquet, com per exemple que al tractar-se de tios de 2 metres, quan es barallen, dos maten. tortazos que tombarien el 90% de la I els població. àrbitres, la gent di, hòstia, els àrbitres no fan res. Què vols que faci? Què vols que faci? Però si estan dos goril·les matant-se. I pesa 110 quilos, que És em com el mata. vídeo aquell de Zookeeper, que estan pagant dos goril·les i diuen, where is the Zookeeper? En plan, on està el del zoo, saps? I el del zoo, que s'estan matant dos goril·les, cabrons. El del sushi. Porfa, fem d'això un clip, però només per posar aquell vídeo. Vull que surti aquell vídeo al nostre TikTok. Vale. Ara passem a uns petits tecnicismes, vale? O coses que heu de saber per poder aguantar 5 minutets una conversa de bàsquet. Jo us aviso que si la conversa dura més de 5 minuts no val la pena intentar-ho. No em vaig. Primer de tot, si us pregunten de qui sou a nivell nacional, val? Això us recordarà lo de la Fórmula 1, que és Sí, vaig sí, des sí, d'equips no, i m'agrada, m'agrada. A nivell nacional teniu 4 opcions. Vale. Barça, Barça. un català correcte. Joventut de Badalona. Ui. És l'Espanyol, encara que els hi dolgui acceptar-ho, però amb molts millors resultats que l'Espanyol. Van guanyar Sí, moltíssim. un títol europeu molt abans que el Barça. I un català incorrecte. Bàsquet Girona, opció pels alternatius. Vale. I bàsquet Manresa, probablement l'únic bo de Manresa. Vale? O sigui, Està teniu el 4 Gasol, opcions. està el Gasol malo, no, el Girona? Sí. Bueno, malo. S'ha retirat, no? Ja No s'ha ho veig de retirat o no, al falta. final? Almenys bo. Tirem merda. Doncs això, teniu 4 opcions És el on Gasol cadascú que sigui lliure de triar. Vale? I ara, si l'altra persona és molt friqui, us diu no, però de quin equip sou de la NBA? 4 opcions, també. 4, perquè hi ha 30 equips i no cal dir 30 equips. Ojo el que diu 4. Xavier, Hi ha Lakers. És l'opció fàcil. Jo soc dels Lakers. Molt coneguts, Hollywood, LeBron, Kobe Bryant, fàcil. Warriors, Stephen Curry, s'ha posat molt També encara molt més fàcil. avorrit. També encara molt més fàcil. avorrit. Denver són els actuals campions. Nuggets.
Són els Nuggets, no? Són els Nuggets. O Celtics, si sou racistes. Per què? Perquè Sí. Són els de Boston són Els de molt Boston racistes, és una ciutat molt racista. Vale. I és... Bueno, i- Estats Units és un país bastant racista. Sí, no, però és que Boston és una mica incòmode. És una mica incòmode el com intenten de veritat fer-te creure que No són Larry Bird és el millor de la història. Perquè és blanc, no? És blanc, És blanc. I llavors... Seguim, perquè això és una conversa per gent que no sap molt de bàsquet. Si comencem a parlar de molts noms... És veritat, perdoneu. Vale, ja passem a rematar el vostre coneixement, vale? Sempre heu de dir, 1, que el bàsquet d'ara no és com el d'abans, perquè abans sí que es podien defensar i els jugadors eren més hàbils i ara només saben tirar. No és del tot cert, però tampoc estareu dient cap tonteria. Vale? I ja per acabar l'última dada, si és tan friki que us demana qui sou de LeBron James o de Michael Jordan, heu de triar un que construeix escoles pels nens que no tenen recursos o un ludòpata que s'inventa documentals per poder parlar millor d'ell i pitjor dels seus companys. El de la Cadascú Menys tria. Cadascú tria, vale? El segon, i a més és la De qui resposta és Xavier Morgans? No, jo no, jo no tiro les dades i ja està. Qui és el millor de la història del bàsquet? Ràpid. Per mi LeBron. Per mi també. Ha triat el que juga... Per mi també, la meva opinió Per no mi, compta. per mi, Michael Jordan. Jo també, perquè lo únic que jo he vist de bàsquet a la meva vida és The Last Dance. I per mi el millor de la història és Michael Jordan. Per mi és la bomba Navarro. I per acabar un petit apunt, i és que aquí a Orsay es va fer un partit de bàsquet un dia on el trio conformat per Biel Macià, el més alt de l'equip d'aquí l'Orsay, Pau Osorio i Max Bosch, l'únic jugador de bàsquet, va perdre contra el Dream Team format per Oriol Soler, Xavier Morlans i el nostre editor. I el xaval raro que s'ha noi colat al raro principi. I el xaval raro que El s'ha noi colat al Servi. principi. Aquell, nosaltres tres els vam guanyar. I res més, S'haurà moltes de fer la gràcies. revanxa. I recordeu que si la conversa de bàsquet ha de durar de més de 5 minuts, no val la pena. Fuga. Jo vull fer un apunt. Us va guanyar un xaval que medeix 1,50, un tio del Toni i una persona un que tio no sabria descriure's ella mateixa. Va jugar sense ulleres. Va jugar sense ulleres, o sigui, no veia ni la pilota, quasi. Perquè no hi havia compenetració. Perquè jo feia els pick and rolls i a mi no me'n seguien. A mi no se'm tornaven els stack backs. Llavors, quan una persona fa un pick and roll i fa un stack back, el que has de fer és el I punting. have a three-shot. Saps? Jo esperava el rolling. No em venia l'stack back, saps? Clar, així no es pot jugar a bàsquet, tio. Joder. Rolling. Picarol. Vale. Millor acabar-ho aquí por lo alto. Com a jugador de bàsquet estic d'acord amb la majoria de coses que ha dit Xavier Morgans i sóc l'única veu d'autoritat aquí, així que té raó. Que la part en partits de bàsquet, però És no la RAE del bàsquet. Exacte. I a partir d'aquí ja sí que passem a la secció de Oriol Soler. Molt bé. Oriol, ens portes 11 raons per riure? No. Amb sort, una o dues. Vale. Jo us porto l'11 titular de personatges animats. Ja sigui d'un videojoc. Ja no ens queden idees. De veritat. Que algú ens digui alguna secció que... Patrocinem-nos ja, perquè això ja és la decadència Que màxima. algú pari. Here we go. Que algú pari. Ja sigui d'un joc, d'una sèrie o d'una pel·lícula. El pitjor és que he vist el porter, no sé, he vist de Raúl el porter. Està Bueno. guapo. Jo he vist algun jugador, també. Vale. Hi haurà algun Vull dia puntualitzar Inazuma que no he triat sèries o pel·lícules que siguin de futbol, tipus Inazuma Eleven, Oliver i Benji no entren perquè Vale. són jugadors de futbol encara que siguin personatges Clar, animats, seria vale? injust. I perquè amb el que li agrada a Oriol Soler seria tot l'11 Sí, sí. el Raimon. Sí, tiro tornado. Vale, primer de tot, el porter he seleccionat a Dumbo. Anem com amunt, xiquets! Té una gran envergadura i amb les seves orelles doncs ho pot parar tot, no? Tipo, sí. ho tapa tot, és com si fos una xarxa. I amb la trompa bloca les pilotes. I vola, no? No vola? Fa un Sí, i es droga. Clar, Ah, mira, com el Bellingham. molt bona. Fa un efecte al buit i les xucla i les bloca. Aquest és el nostre porter. Molt bon porter, de fet. Llavors, parella de centrals. Primer central, Shrek.
2 metres, 2 metres, Sí, 0,6 sí. d'alçada. No hi ha qui Pepe? superi els recs. Qualsevol central de quarta catalana. És rec. No saps fer 2 passes seguits perquè no saps fer 2 passes seguits. Coordinació 0, com jo. Val? I doncs res, això, un senyor gran, dur, que... Ja sabem com és. Segon, Escalope. Ulo, De Chowder. Boníssim, El de Chowder. El de Chowder, com fa, Escalope? Hòstia, no passa ni Cristo d'allà, No passa ningú. És fort i rocós, igual que és rec, dur, molt bon joc aeri. Rocós, va, rocós perfecte. literal. No, literal. És una pedra. És una puta roca. No el para ningú, O sigui, són dos centrals de càtedra. Llavors, laterals, a la banda esquerra. Tenim laterals bastant aquàtics, que puguem dir, vale? Perquè a la banda esquerra tenim a Nemo. Tenim a Nemo, que fa impacte en defensa i atac, està acostumat a les corrents fortes d'amunt i avall, i per tant, el que és pujar per la banda, amunt i avall, ho té molt ben calculat, i per tant és un defensa de garanties. Però, si no hi ha aigua. Va com l'arenita, saps? Amb un casc. Un hamster. Molt bé. Llavors, a l'altra banda... Molt bé, Uri. És molt de futbolista professional d'haver perdut el pare, perdó. Segueix. Fot-li. És molt de Batman, és molt de Lateral Batman. dret. Això a TikTok no sortirà. Vale. Lateral dret, també aquàtic. Tenim a Yoshi. Està bé. És un perfil més defensiu, no té tanta velocitat com Nemo. No puja, no doble. És molt més defensiu, és molt més defensiu. Joc aeri de l'hòstia. Suposo. Sí? Si salta i vola una mica? És veritat, té molt bon salt. Bona idea. I el problema seria la comunicació, perquè només parla una paraula. Quina paraula? Ah, no ho sabia. No ho sabia. I la comunicació doncs seria difícil. Entrem ja al mig del camp. Per cert, és un 4-3-3 fàcil. De tota la vida. No, perquè clar, aquest equip si li mous el sistema... Hasta Chowder que no... Nemo no sap on de. De pivot tenim a Ben 10. Vale? És molt polivalent. Versàtil. És molt polivalent. Versàtil, és una jove promesa que ha sortit de l'acadèmia de l'Ajax. I es transforma en el que ell vulgui. Pot Perquè ser... és Benten, no holandès, saps? No, no, m'ho no, he inventat. I es pot transformar en el que vulgui. Es pot transformar en el que vulgui. A vegades és una bola de demolició, a vegades és un xaval que està en foc. Pot fer el que vulgui. És molt polivalent. Busquets, Clar, es un pot pop, transformar en Rodri. Pot fer el que ell vulgui. Llavors passem als interiors, que també són molt interessants. Tenim el nostre capità, que és Rick, de Rick i Morty, que és un veterà, és el que dirigeix el joc de l'equip, és un genio incomprendido, i és alcohòlic, cosa que comparteix bastant amb els majors grans genis del futbol històric. Sí. És molt de futbolista. És molt de futbolista ser alcohòlic. És la versió de Maradona D'això. I doncs no es mou més de 10 metres en un partit només per anar a reomplir la pataca i tornar al camp. Segon interior, el que és més àgil, més intel·ligent, sap posar les assistències, on posa la fletxa, posa la pilota. Robin Hood. Con la versió Hood. zorro de... És com si fos De Bruyne. Con la versió zorro de Disney. Sí, la versió zorro de Disney. No és aquella. La farrita. A veure, té el mateix color que De Bruyne, és literalment De Bruyne. Sí. Llavors entrem ja a la davantera. Extrema esquerra. Tenim a Tarzan. Ràpid, es va movent de liana en liana, molt vençut, molt característic pel seu joc aeri. Volees, remats de caps... també té problemes de comunicació perquè s'ha criat a la selva. Puc dir una bastada? Digue-la. Jugaria siguent extrem i siguent tant que no fa tant de cas a la raó, sinó només a l'instint, jugaria a Manchester United. Vale, Bueno, sí. De fet, mira, tinc apuntat aquí que torna després d'una sanció de 2 anys per un escàndol sexual amb menors. O sigui, l'has clavada. Sí, és el L'has clavada. I a la banda dreta, l'extrem dret, el nostre 10, l'estrella de l'equip, el màxim golejador, Rayo McQueen. Catxau! Porta 6 pilotes d'or seguides i doncs és el Messi en parabrises. I quantes? 6. Quantes? 6? Què? Perdó. Max Calvo? La sexta? La sexta. I per últim... I per últim, el nostre davanter, el nostre Canal Toros? golejador nat,
amb 3,20 metres d'alçada i tot el que passa per les seves urpes és gol, un putíssim Charizard! Clar que sí! I ja està. Aquest és l'equip que guanyaria qualsevol equip de la Champions i... Menys. I no passaria ni algú. Nickelodeon Football Club. Nickelodeon, saps? Disney Channel, este es tu canal. Estàs viendo Orsay Podcast? Passem a la secció del Vic. Vale, Vigui, què ens portes? Bona tarda. Porto una secció que, bueno, pues, li he posat de nom. Bueno, no li he posat nom, vale? Us dic el que és i... Llavors, per què? No, és que no sé mai com començar la secció, tio. Digues, porto titulars. És un moment... Deixa'm mirar primer que estigui gravant. No ho diguis! A la merda la secció ja. Està mirant com grava. Bàsicament, porto titulars graciosos, o intento portar titulars graciosos, notícies gracioses, d'esports, futbol i altres esports. Titulars en els que el periodista no estava tenint el millor dia i va tenir un error de paraules que va donar un malentès. Titulars graciosos. Començo i així ho entendreu, perquè teniu una cara de raros i no ho estic explicant tampoc de la millor manera. Primer titular. Potser els heu llegit a Twitter així perquè són... Sí, és possible. Titulares. Hizo 3 goles en un fútbol 5 y se quiso llevar la pelota. 2 punts. 2 muertos. Us explico com ve, una mica bé com va, perquè així és una mica fred. La tarda més tranquil·la a Sant Pere de Vilamajor. Sí. Això va passar el 2019 a uns camps d'Uruguai de futbol 5 que es diuen El Gordo Robert. Gordo, el gordo? El Gordo Robert, es diuen els camps. Pobre Robert, no? És ell el propietari, de fet. La víctima, de 34 anys, després de marcar 3 gols, va dir que s'emportava la pilota a casa. A lo que el Gordo Robert, el propietari li va dir: vos te llevas la pelota y yo te cago a tiros. A això, la víctima i autor del hat-trick li va contestar: vos no cagas nada, gordo botifarra. I bueno, el Robert va fotre un tiro. I llavors qui és el segon mort? M'he llegit la notícia 3 vegades i no trobo el segon mort. Ja veig el Gordo Robert disparant així, igual he donat a un altre, però no sé, jo veig una mica de clickbait. Però un mort ja. Un mort ja, que és l'autor del hat-trick. Després l'altre no l'he sabut trobar. Però bueno, igual, coneixent el Gordo Robert, ja portava un del matí, saps? Sí. Vale. La segona no està en el titular, sinó la història, que és: els jugadors d'un equip noruec participen en una orgia dins de l'estadi. Vale? Els jugadors del SK Brann van guanyar un partit amistós. Hòstia. O sigui, imagineu si guanyen la Lliga. El dia que guanyin... Després van decidir fer un sopar per celebrar-ho i en acabar el sopar van decidir tornar a les instal·lacions del seu propi camp, colar-se amb dones i alcohol i fer una macroorgia. Vale? Ah, Orsay. Orsay. Què creieu que passa després de que gravem el programa? Clar, cada dia... Futbol Club Sant Esteve? No! No, aquestes bromes no! Vale. Següent. Aquest és un titular. Futbol, cachimba i hasta un disparo en plena quarantena. Els fets van succeir al barri de Madrid, Villaverde, en plena quarantena, i em fa gràcia perquè és com que posen al mateix sac futbol, cachimba i un disparo. En plan, és com... La quarantena ens va tornar locos, o sigui, és com, estan jugant a futbol i estan fumant cachimba, bueno, i també va haver-hi un tiro. Es podria resumir en Diego Maradona. Sí, literalment. I un altre titular, a l'Uri se sap tota la meva secció. No, he decidit no llegir-la. He decidit no Te llegir-la. l'està llegint sencera. Sí. No, he llegit les dues primeres, a partir d'allà Vale. res. Aquest és un titular que és conegut, però em fa molta gràcia, sempre que la veig en Rick. És Guti pide que dejen de llamarle Guti. 2 punts. No me llamo Guti. O sigui, en un titular que Pots diuen... llegir subtítol, No. crec que també deia... Guti ha dicho. En un titular en el que demana que no li diguin Guti, ho diu 3 vegades. Guti pide que no le llamen Guti.
saps? No Pilleu, havia vingut. No se llama Guti. Vale, espera, que se m'ha Com se diu anat. Guti de nom? Guti. José María. José María Gutiérrez, crec. ¿Por qué pusieron José María pide que no le llamen Guti? No sé. Josema. José Mari. És el nom més average d'Espanya. O Chema, li pots dir Chema. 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 O poses no me llamo Guti, només el... Clar. I la cara... I Guti. Però és més de crònica que no pas de notícia com a tal, no? Dir, no me llamo Guti. No, és que estem a tercer, va. Va, espavilem. Diario Marca no va tenir el millor dia de la seva vida i va publicar el següent. El mono negro de Hamilton en contra del racismo. Això és veritat, es va publicar a Marca. Sí, sí. Una cosa, És un error. torna-ho a dir, però amb més lentament que s'entengui exactament la Vale. gravetat de gaso. Vale. Marca va publicar el següent. 2 puntos. 2 punts. El mono negro de Hamilton en contra del racismo. Vale. Disclaimer. Hi ha 2 interpretacions d'aquest titular. La primera, que és la que van intentar, la que tenia intenció, que és que un mono, que és Dir-li a com un Hamilton. traje... No. La intenció de Marca, vull pensar, Sense suposicions. sense saber-ho, Què és marca? és que el mono es refereix a el traje negro de Hamilton en contra del racismo. Què passa? Al utilitzar la paraula mono, pues queda raro. Siguent Hamilton d'ètnia negra. Pues queda raro. I bàsicament tinc un bonus track, que són 2 titulars així que vaig trobar que em fan gràcia, que és que la primera, portada del diari Olé d'Argentina, que després de que Carlos Tevez sigués anomenat com el nou entrenador de l'Independiente, va dir això. ¿Quién te ha visto y quién te ves? És bona. I l'altra, No, que és... però és de fer-se el graciós. Sí. És de fer-se el A mi graciós. m'ha fet ràbia i És gràcia a la massa, vegada. és massa. Sí, Però és, sí. jo abraço el flipat. Llavors... Vale. I una altra que és Takefusa Kubo estava en un bon moment, surt en una portada, s'obre un gol i la titular és Take se sale. Aquesta em mola. Aquesta em Sí, aquesta és bona. Sí, sí, sí. És una mica com el Toy Confundido, el Toy Feliz. O no, no van pillar això. Sembla que no té res a veure per lo que pugui ser. Sí? No, sí No, que sí, Jo crec que és sí. un... Sí. Vale, em salvo a mi mateix i passem a la secció Sí. de Pau Osorio perquè si no, no puc acabar bé d'aquí. Molt bé, Pau Osorio, què ens has portat? Ens has portat un joc Jo o us he què? portat un joc en el que Xavi Morlans no hauria de mirar. Vale. Llavors, jo us he Jo portat també. un joc que bàsicament l'he robat de TikTok, que és el típic joc de... el qui soc, saps? D'adivinar qui soc. Vale, Llavors, he jugat amb tal. Aquí està. Vale, He vale. jugat això, però amb delictes. Oh, Jo he afegit M'agrada, delictes. m'agrada. Que bona. Les seccions de Pau sempre van algo il·legal. Sí, drogues. Lleida, que recordi de Lleida. Per sentir-me com a casa. Lleida. Són criminals tots! Lleida. Llavors, jo us porto diversos personatges i tots tenen alguna en comú. 4. De fet, són 4 perquè pugueu empatar tots i que no guanyi ningú i siguem tots amics. Vale. I tots tenen una cosa en comú, és que tots han passat o formen part de lo que entenem com a futbol espanyol. És a dir, que han sigut jugadors, han sigut entrenadors, han sigut... Poden ser diverses coses. Jo no sé què em passa, que no sé si per la cervesa o alguna cosa, comença a dir tots han format part d'ETA. Això és el que tenen en comú. Un dia tonto, estàs a terra lliure i... No, però que era la broma d'aquell. Vale, Sí. Vale. llavors, Vale. començo. Un altre cop, disclaimer. Parlo en primera persona. Tot això no ho he fet jo, ho ha fet la persona que l'han d'adivinar. Oh, sí? Qui sap? Però no l'han pillat, que ja és un mèrit. Llavors, comencem. La primera. Jo us vaig donant una afirmació i intenteu adivinar-la. el Max No també estic tango, mirant. No. Tinc primer. un fardo de coca sota el cul. I ho diu sense la secció, sisplau. El primer. Perdó. Vaig organitzar un sindicat i la primera vaga de jugadors espanyols de la història per impagaments de contracte. Algú sap alguna cosa? Pepe Reina. No. Xavi Alonso. No. Zubizarreta. No. Seguim. Zarra. No. Vaig estafar un equip professional alegant amenaces de mort falses per no haver de jugar a segona divisió B. Seguim. Està molt complicat, no hi Tranquil, ha opcions. Se van ficant fàcils. Luis se van ficant Suárez. fàcil. No. Kubala. No. Joaquín. No. No. Exjugador de futbol, us ho dic per donar-vos una pista. En la meva antiga feina, organitzava orgies amb dones joves.
Pau Osorio. Rubiales. En efecto, és Luis Rubiales. Hòstia! La música de Rubiales, és veritat, tio. Ho hauríem d'haver suposat. Encara queden opcions, però... No, una Més cosa, val no dir-ho. jugar contra Xavi no és No, divertit és perquè massa sempre competitiu, guanya, sí. sempre, alguna perquè a part és bo. Si fos dolent seria més graciós. No, i la resposta no és Rubiales, la resposta és Rubiales, que sapiguem. No, hi ha més coses. Tenies alguna que fos tipus estic més calvo que una granota? Sí, O algo? de fet, me quedava bé. He dedicat frases com tu has venido a ponerte las rodilleras a les meves companyes de feina i el meu germà m'ha descrit com siempre has sido un hombre con un claro tinte machista. I la última era estic més pelat que una sèpia. La segona. He tingut diversos accidents de cotxe. Marcos Alonso. Arturo Vidal. Jo no va dir Marcos. Balotelli. No, No pots dir dos. Balotelli. Hòstia, m'anava a samar un muntó. Tirem endavant, tirem endavant. M'anava a samar una barbaritat. M'han relacionat amb el blanquejament de diners provenent del tràfic de drogues. Diego Armando Maradona. Lionel Andrés Messi. Ansu Fati. La mitja mal. Sergi Roberto. No, tirem endavant. Sergi Roberto? No. Home, Sergi. Aquí la sabreu, el primer que la digui guanya. Vaig extorsionar el meu company de selecció amb un vídeo. Benzema! Merda! En efecte, Has dit extorsionar i m'ha vingut Benzema. Karim Benzema. Sí. Seguim endavant. El tercer jugador. Vaig jugar al Barça. Benzema. Chigrinsky. Ric. Era Chigrinsky? No. Ricardo Quaresma. Hòstia, era molt bona, Sí, seguim endavant. Sergi Barjuan. Em vaig enfadar amb el meu club i vaig amenaçar en marxar perquè no em van felicitar l'aniversari a través de Twitter. Neymar. Realment ho havien fet. Nelson Semedo. Afelai. Bueno, jo tinc una per la següent. Thiago Mota. Rafa Márquez. Seguim endavant. Em van expulsar d'un partit benèfic d'UNICEF per, obro cometes, descubrirse que instó a contratar al menos a 19 prostitutas en el hotel donde se encontraban sus compañeros. Verón. En posteriors declaracions ho vaig qualificar Kevin com Prince Boateng. una broma inapropiada. Alex Song. Balotelli. No. Ningú? Chigrinsky. Està molt... Tinc un dels càntics més carismàtics d'Anglaterra. Bardi. Pensa, el Barça, ha jugat al Barça. Ah, Michu. Ah, ha jugat al Barça encara. És el mateix tota l'estona. Ibrahimovic. cabrón. Clar. Sergi Barjuan. No. Tinc un dels càntics més carismàtics. Alexis Sánchez. de la història. Cucurella. No. Ula, era bona, la Corella. Tampoc tinc un puto pèl de tonto. Pepe Guardiola. Tampoc... Iván Oriol Romeu. Iván de la Peña. No en diguis més, Xavi. Sí, has de callar, has de callar. Ja s'han acabat les pistes. Va, pues, No va, pues, sabeu. tanca una miqueta que no sé. Mascherano. Calvos del Barça. Calvo. No penseu en un calvo blanc. Eto. Yaya Touré. Ja, Touré. Però no sé, el Yaya càntic és Touré. pel germà, no pel Yaya Touré. Eh? És per Colo, és per... No, pues són els dos. Colo. Colo. Touré. Ja. És veritat. Pensava Anem que a era l'últim només per la jugador. Liverpool. De moment, quan porteu? És que no sé ni quan porteu. Va, que doneu-me canxa. Seguim. Soc portuguès. Cristiano Ronaldo. Jo, Félix. Nani. Simao. Semedo. No, però el Semedo l'altre, saps? Sí, el El Rubén Semedo. Clar, jo deia aquest. No l'hagués encertat en 10 anys, no. Com que has adivinat Rubén Semedo És perquè soc que jo portuguès? penso en Rubén Semedo i és un criminal de guerra. Sí, ha estat a la presó, al Valladolid, bla, bla, bla. Va, digues totes les pistes, Pau. Digues. No, ja no us vull dir. Va, Pau. Tinc l'entrada prohibida a Espanya durant 8 anys. Cristiano Ronaldo. I... Això als Estats Units. I a Espanya, cuidado. I Jo. vaig ser declarat culpable d'un segrest amb lesions i amenaces, vaig recluir a un individu al meu pis, el vaig golpejar amb un bat de béisbol i vaig amenaçar-lo en amputar-li un dit. Esteve Ribas. Esteve Ribas. Vaig a ser Com a legal, Joan. vaig a ser legal. He dit Semedo referint-me a Nelson. I llavors jo he dit Rubén Semedo, Rubén Ho Semedo. he dit abans jo. No, sí, sí. L'última pista era tinc el mateix cognom que un dels pitjors laterals de la història del Barça. Montoya. Potser massa, cabron. No, Semedo no em merdes. No, però no dels pitjors. I Mingueza. Bueno, doncs, ara després d'això em dono pas a mi mateix. Comença la secció No, del i Max! tenim nosaltres. Vinga, Max, ara! Hey! Diu que sóc foll i massa bonjant. El que realment vol és un real Batman. Que li portin euros, dòlars and pound. Bonjant. Diu que sóc foll i massa bonjant. El que realment vol és un real Batman. Que li portin euros, dòlars and pound.
Molt bé, doncs, ja que m'heu introduït i m'heu preguntat què porto... Què portes, Max? Gràcies. Bueno, no sé... no sé si ho sabeu, però he anat a Noruega. Has anat a Noruega? He anat a Noruega. Hòstia. Us porto un os polar! No, que entren les No, Ai, serà Comença a terrible. fer aquí un show. I marxen. Que s'ha portat a l'avió. Serà terrible. Serà terrible. A veure, la cosa és una secció amb la qual no tinc moltes esperances, però està a l'avió pensant en què puc fer i he dit, doncs mira, he anat a Noruega per motiu de també visitar... On has anat? On has anat? A Oslo. No, que... No. Espera, però per acabar que no és de acabar contextualitzar. Diuen que se'l van trobar a l'aeroport. No, però per contextualitzar, he anat, doncs, per motiu de veure la meva parella i tal, i allà, doncs, m'ha vingut una mica d'inspiració. Totes les de TikTok. M'ha vingut... Parella. Està... M'ha vingut inspiració d'una cosa, i és que va sorgir en un d'aquests... Deixeu-me, sisplau! Ja està, va. És En el moment en el qual no modero... Espera, aquest és el problema. Ser l'últim és que aquí hi ha massa alcohol en vena. Alcohol i tonteria, alcohol i tonteria. No, a veure. Jo em callo. Anem a sisplau, doneu-me un temps per contextualitzar. La cosa és, en aquests 5 dies que m'he passat allà, no em pregunteu on. A on? No estaràs a Noruega, tu, A no? Noruega. M'ha sorgit una discussió que crec que és típica, que a tots ens ha pogut passar en algun moment d'aquí, quan hem tingut parella i tot, que és el tema de la priorització... Alcohòlics de merda, tio. La priorització del Barça per sobre d'altres coses que igual, si la teva parella no és molt futbolera, doncs pot arribar a fer mal. Sí, Barça o muerte. Bàsicament, jo el que he fet aquí és... Cuidado. Algunes de les situacions que s'han plantejat en les quals hi ha hagut no discussió tensa, però sí en plan alguna desavinença, doncs a veure si em podeu ajudar a una mica a guanyar per número, no? A que hi hagi més gent que pensi com jo. Vale. A O veure. sigui, ara mateix farem 5 contra la teva nòvia. No! Això és mansplaining. No! Així no. No, perquè per tenir una relació no és 1 contra 1, és els 2 contra programa. No us el creieu, però ni... La qüestió. Començo amb coses que és sobretot això, la priorització. Hi ha un partit del Barça, El Barça. i aquell mateix dia... no, però heu de ser sincers, Vale, el Barça. Aquell mateix dia heu quedat amb una noia amb la qual us coneixeu, hi ha bon rotllo i dieu una cita. Què feu? A quina hora juga el Barça? Pues que horari normal. ja de A primeres- les 9. Ja de primera, No, si ho però has és que- planejat, no tries. quedo- Vale, Clar. és allò que dius, no hi ha manera de quedar si no és aquella hora. Em poso el mòbil. Em poso el mòbil, correcte. Vale, Segur, vale, segur. vale, És que no vale, veus sí, bé el sí, partit, Va, pela, em poso el Però, mòbil. però No, la pensa veus que no bé hi ha ella, jo miro el penseu que no partit. hi ha confiança en aquella persona, en encara. Però com sí, per d'esto. si ha d'haver-hi un futur amb aquella persona, et permetrà tenir el mòbil allà. No, Vas a un bar... és feina. No, Sí, vas a un bar... Abans no vas. Exacte. Vas a un Per bar fer-ho, on fan tu. el futbol. I et col·loques bé per veure la pantalla I li poses un taburet perquè es posi just a l'alçada de la tele, saps? I fas així. No, a No, veure. ho tinc. Les cites al Camp Nou. Sí, amb el Et gastes un pastor. Però veus el Barça? Vale. Però no sopes durant 2 setmanes. L'altra cosa, planegem una mica l'opció del Camp Nou, més que res, perquè en Va, alguns sempre llavors és la- serà molt sempre és la fàcil. solució. No, i perquè no, es fan obres. No en totes, però en algunes seria graciós que la solució fos anar al Camp Nou. Partit del Barça i és l'aniversari de la teva parella. Ui, però espera un moment. No. Contra qui juga el Quin Barça? partit? Clar, No, quin no, partit del Barça. Això, no, partit depenent de la qualsevol. resposta. Hi ha diferents formats. Si és un L'aniversari. Barça a les Palmes, l'aniversari. No, és que és l'aniversari, clar. L'aniversari 100%. Si és un Barça-Madrid... Que no me pilles amb un Barça-Madrid. No, el Barça-Madrid és sagrat. No, però perquè al final, un Barça-Madrid quan se juga, no. Apropa't més al micro. Però guapo. l'aniversari de la teva parella és durant tot el dia. El Barça-Madrid són 2 Oi que hores. sí? Oi que sí? Són 2 hores. Jo crec que s'ha de... Bueno, oi que tres. sí? Oi que sí? Ella no ho entenia! que no ho portem tant al meu cas personal perquè en el meu cas s'entén tot. El Però... partit quin dia és? Joder, és dimarts, de Champions.
el cumple se celebra el fin de que tens temps lliure, no? Ja, però la teva parella ho vol celebrar aquell dia amb tu. Sí, però si el Barça-Madrid és a les 8:30, és a les 9, Clar, a les 6 quedes amb ella. dines. Clar, Tota la tarda. Migdia. Una clar hora abans tu ja fas, el pre. tu fas una mica per... Sí. tal. T'adaptes. Vale. Partit del Barça i hi ha un acte molt important de la teva parella en la seva carrera. Posem que jo què sé, també és periodista com nosaltres i tal. Doncs rep un premi Pulitzer. Hòstia, aquell vaig al premi. No, sí, vale. Important, De primera- o no tan important. De primera- Un premi periodistes local. no som. Ens agrada el Barça, però no som gilipolles, tampoc. Vale. Vale, aquí estic amb vosaltres. Però estaríeu atents, tipus, Sí, clar. a l'aplicació Sí, de Òbviament, veure com no va? tancaria el cada- mòbil en tot l'evento. Cada vibració que notés... No tancaria el mòbil en tot el rato. A veure, però si és un Barça-Madrid, potser intentaria fer la de veure-ho en diferit més tard. Clar. No, Sí. amb el mòbil. Sí, És pensa, que la sí, teva eh? parella està a l'escenari. No. Imagina't que, tipus, porten una taula... La teva parella no pot estar fent el discurs de la seva vida No, agraint-te. no, però ella no estarà... Escolta'm una cosa. A l'esdeveniment dura 2 hores Sí, però tu... i la seva xarra dura 20 minuts. En aquells 20 minuts jo tanco el mòbil, la gravo, tal, no sé què. Estàs gravant notificació. Gol del Barça. No, òbviament. Vale. Aquí acte important, estem d'acord. Sí. Vale. Partit del Barça durant el teu casament. Jo personalment aquí he posat una cosa i és que jo mai posaria el meu casament el dia casament que juga el Barça. un dia que juga el El Barça primer ho que es mira miraria. és el bisòquer. Però posem això es fa amb temps. Això es fa amb temps. Llavors, si és uns quarts de Champions... Pagos 200, Pantallote. 300 euros i pantallón. Pantallote. El millor casament de la història. Vale, però una cosa, Un borratxo a que la va venir al meitat Barça. del casament no només no li interessa, sinó que li faria mal que A es fes això. la meva nòvio meitat del sí. casament, creu-me que sí que li interessa. La meitat del meu casament no ve si no poso el pantallón. Clar. De fet, la invitació diu esteu convidats de la meva boda, no sé què. Tranquils, hi haurà el Veureu el Barça. Barça. Tranquils, hi haurà Si el voleu. Vale, jo creia que aquí escolliríeu en plan estaria atent al mòbil i tal. Però Max, has de ser més... Tajante. En plan, o esto o esto. En plan, no... O mires el Barça i et divorcies, o no mires No, el Barça i però te cases. espera, creia que diríeu allò perquè llavors la següent és un Barça-Madrid contra el teu casament. Però clar, Pantallón, si en però- un partit normal Clar, però ja heu posa que dit no pots posar pantalló. No, però això no és veritat. Un Barça a les Palmes, tu no fiques el No, amb un Home, Barça a les no. Palmes no poso pantallón. Evidentment. Ni amb un Barça Atlético, Dubto Ni amb un Barça moltíssim Atlético. que algú es queixés si passés això. Amb un Barça-Madrid, 500 Barça, euros, Hi ha molta gent que no ho entén, Si algú dels meus convidats no ve al casament per anar a veure un Barça Rayo No és amic Vallecano, teu. no m'estima. No et vull aquí, no et vull aquí. I si és un Barça-Real Madrid, tranquil, que posaré mira, pantalla. Sí. Quan em mira, em susurra I a em més, diu que és realment prohibida. em sembla... Quan em mira, quan em mima, em susurra i em diu que és prohibida. Autisme. Tiene el mando. Perdó. Vale, no sé a què ha vingut. Però a més, em sembla que és molt bona manera d'estimular el casament, saps què et dic? Perquè si estàs en el sopar o en el dinar i realment és un moment en què tampoc hi ha un esdeveniment o alguna cosa que passi en aquell moment. Per posar música poses el tenir Barça. una pantalla ja posada mentre veus el Barça. Va, Madrid mentre és es fan un els al·licient aperitius, molt bo. els aperitius moltes vegades són pesats. Clar. També Sí, anar a buscar és l'aperitiu, veritat. Pantalleta. I a part també, si fas el teu casament que has de fer coses per cridar l'atenció de la gent tota l'estona, Pelo. llavors és que no confies massa en el poder ser lo suficientment interessant per a la gent que t'importa. Això també és veritat. Perfecte. Llavors el següent era un Barça-Madrid, una final de Copa, posem, en Si el, és teu final- en el teu casament, però faríem el mateix. Sí. Va, però, però espera, jo vull proposar una nova. Barça-Madrid... Espera, primer Vale, les dic si per totes, si de cas entra. primer les dic totes i després... Tens raó. Llavors, això, la final de Champions Barça-Madrid s'hauria de veure en el casament, però és que Final de Champions Barça-Madrid. És el que t'anava a dir. final de És el que jo anava a dir. Barça-Madrid no me la salto És ni el de que bot. t'anava a dir. Una final de Champions. jo crec que anul·lo la boda. Anul·lo la boda, no és broma. Sí, Tipus de sí, canvi de sí. dia. Em divorcio abans de No, perquè Però és que aniria al camp on I es això jugui és de el les partit, coses o que ho més intento. costa que l'altra persona, si no és futbolera, ho entengui en el sentit de... No. Clar, sembla tal, però és que és una cosa... Final de Champions Barça-Madrid és lo Si millor que em tens podria una passar nòvia a la meva catalana i no ho entén, és És que no és sagrat, català. és sagrat, és sagrat. No, és que si no ho entén, No. et divorcies normal. abans de casar-te amb la pela. No.
que poder no em surt a compte casar-me, perquè si el Barça per aquella final, Jo caic en depressió severa i Hòstia, crònica. sí. acabo aquí. És que Uai, és una imagina't final, perdre una és una final. final de jugar-se de Doncs tant. això sí va passar a Boca Juniors. Sí, sí, sí. Perquè van perdre la final a Madrid. Sí, a més a O Madrid. sigui, l'índex de suïcidis a Barcelona pujaria tant? No. És que Jo pensa que és o la glòria màxima, en plan final de Champions contra el Madrid, o estaria celebrant Perquè- una setmana. Imagina't que els hi cauen Però- 5. Una setmana. 100 anys Però una celebrant. cosa, t'imagines que els hi fotéssim una pallissa a la final de És Madrid? que jo Un crec que és el que 5-0 al passa. Madrid a la final. No, t'ho juro que és la meva fantasia sexual és aquesta. Llavors, una altra cosa. Aquesta és jodida. Aquesta és jodida. Mentre s'està jugant la final de Champions Barça-Madrid, està naixent el teu fill o filla. No, aquí no. No, com que molts llocs no et deixen entrar a la sala de parto, l'estàs mirant a fora amb el mòbil. No, la miro en diferit. 100%. Sí. Faig M'ho faig, Apagues el mòbil, ho fas Jo vaig tot. fer la final del Mundial i amb una feina de merda. Imagina't si neix el meu puto fill. No, és que Apagues evidentment... el mòbil i Sensible. tot i el veus en diferit. No, aquí També t'ho has de fer. seria molt difícil a Barcelona no enterar-se de que el Barça... No, estic així, apretant-lo cap endins. No, jo li agafo un odi al puto. Li agafo un odi. Agafes el treus i te l'endús al cap. Superpunya invencible. A l'asco que li pillo el nen aquell és que només sortir li fot una bronca. Pero tio. de Que sigui l'última puta vegada que neixes i hi ha una puta final de la Home, Champions. sí, difícil que neixi dos cops. És un xiste del Gila, gilipolles. Imagineu tenir una filla o un fill que hagi nascut el dia que el Barça ha perdut la primera final de Champions Barça-Madrid de la història. Està maleït. ja, Seria però- una merda. Jo crec que seria un mal pare. Li poso Dani Carvajal tot junt. A Munique. Dani Carvajal. Era fàcil posar-li en plan Modric, no? Dani Carvajal. I tot junt. Vale. Li poses Mariano. Vale. I la última de totes les... És més, ja no què faríeu, sinó us faig la Com ho pregunta faríeu? de sí o no. És la final de Champions Barça-Madrid l'ha guanyat el Barça. Vale? Canaletes. Aquella mateixa setmana, tipus 2 dies després, Que és molt. tens el funeral d'un cosí amb el qual tenies molt bona relació. Molt bona. Home, vaig al funeral. I vas trist. El teu cosí no se clar sap que ben sí, bé. clar. Home, clar, cabrón. Fan de mal. Però... Vamos arriba! Si el meu cosí és... Clar, el meu cosí és merengue o culer? No era una cosa que li Li interessés deixes una molt. bandera, Ah, una ja, del Barça. Però si és culer de veritat, es vull amb la bufanda. Sí. I li poses- No, però la cosa és... Més que res, la pregunta és... No us passaria que aneu allà i de cop... En algun moment no Borratxo. seria possible que diguéssiu... Estic molt trist. Sort que el Barça va guanyar la final. clar, En plan, clar. això em consola moltíssim. No moltíssim. No, A mi em consolaria moltíssim. Però no molt... O sigui, et consola en plan... Estàs comparant peres amb kiwis. Clar, és que és això, en plan, no té res a veure. I Tipus, no són la Dues mateixa fruites. fruita. Però són dues fruites. Però no la mateixa. Es poden comparar. I quina pera? El- La el Conference, la kiwi- llimonera, l'Arcolí. Apropa't més al micròfon que et volen sentir. Bueno, sí, ja està acabat. Sí, Ah, sí, ja sí. està, va, per dir va. tonteries, parem. Parla ja! Que no és el mateix que el Barça guanyi la Champions que se mori algú. Vull dir, són coses diferents. Ja, bueno, però Però no d'això és- anava la secció. En el seu moment vas ho celebraràs i vas després- millor si ha guanyat el Barça que si ha guanyat el Madrid. Òbvio. No, jo crec que si tinc el funeral d'un ésser estimat i aquella mateixa setmana ha perdut el Barça... Vas amb boles. Llavors hi ha dos funerals. Aposta. Clar, funeral conjunt. Tu no l'atendràs, el funeral. Aquest és el meu propi funeral. Exacte. Bueno, ja era l'última secció, així que anem a acomiadar el programa. Vale, doncs fins aquí el programa. Esperem que us hagueu rigut, que us hagueu actualitzat, que us ho hagueu passat bé. Aquí acaba aquest programa de l'Orsay. Nosaltres ens acomiadem i esperem trobar-nos la setmana que ve. Gràcies, Xavier. A vosaltres. Gràcies, Pau. A tu. Gràcies, Biel. Gràcies. Gràcies, Oriol. Adéu. I gràcies, Xaval... Cabrón, anava a dir... Gràcies, Xaval Creepy, que abans ha entrat a la sala sense permís de ningú. Esteve Ribas! Marxem d'aquí i no ens quedem a Norsay!